De sobte, el barreter va treure's el rellotge de la butxaca. Se'l mirava inquiet, sacsejant-lo fortament de tant en tant, i preguntà: «Quin dia del mes és?» «El quart», respongué l'Alícia. «Ja 2 dies malament», es queixà enfadat, i dirigint-se a la llebre: «Ja t'ho deia que la mantega no se li posaria bé, encara que fos de la més bona». Però tornà a untar-lo de mantega i després, amb tristesa, el submergí dins la tassa del te. «Oh, això no ho arregla ningú. És que em vaig enfadar amb el senyor Temps, vivim sempre a l'hora del te, sense tenir temps per res més, ni per rentar els plats. Per això anem canviant de seient de tant en tant. Per cert, canvi!», va cridar, i tots canviaren de cadira.
Thank you.